Karmel kaleko Kam Karabasa eskolara gerturatu gara. Goizeko 9:00 daramate zabalik, baina ilarak oraindik ere luzeak dira. Inguruko eskolatan polizia bortizki oldartu zaie, bozka eskubidea gauzatu nahi zutenei, eta asko ona gerturatu behar izan dira. Zenbaketa gainera eskuz egiten ari dira, sarea moztuta baitago. Erran bezala, ilara luzeak dira, oraindik hemen daudenak, baina poza eta ilusioa ez da falta. Bozkatzetik irteten direnak txalo artean hartzen dituzte. Ens hem trobat amb molts problemes informàtics i aleshores, com que el sistema ens ha caigut de seguida, hem optat per fer-ho amb el sistema manual. No sabem si això serà legal o no legal, en tot cas ho intentarem solucionar abans que s'acabi la jornada electoral, però aleshores el que hem optat és perquè la gent pugui votar i pugui expressar-se. Abans que enviar la gent a casa per dir no ens deixen votar i no podem votar perquè internet no funciona o perquè ens l'han intervingut, hem optat per aquesta solució. És per aquesta raó que ens estem convertint en un espai en què ve molta gent d'altres col·legis que o han estat tancats per la policia o que el sistema informàtic els hi funciona molt malament i generen moltes cues. Ara mateix no podem tenir dades de participació perquè fins que no aconseguim connectar amb el sistema informàtic no sabrem el total del cens que ens corresponia. I per tant no sabem les dades de participació. Sí que el que sabem és que de les 10 del matí aquí no ha parat de venir gent a votar. Ho faig per al meu pare, republicà de la Lleva del Biberó, i allà on estigui que així vist que hem pogut votar, i per dignitat, i per orgull. Vull dir, penso que ens ho mereixem tots. I aquest, vull dir, no és l'escola. L'escola que ens tocava l'han rebentat, han hagut cops i vull dir, s'han portat una mica, no dic la paraula. I per tot això penso que ho han d'aconseguir. En un moment donat, quan marxàvem, perquè ja ens han dit que s'ho havien emportat tot, que ho havien rebentat tot, al terra hi havia sang, que algú li ha tocat rebre. No ho sé, saps? Però penso que una mica s'ha passat perquè ja ningú estava portant res, mira l'edat que jo tinc, com per posar-me a donar cops, no? I érem gent molt pacífica que l'únic que fèiem era cantar, vull dir, res més, res més.